A veure, la colla jove neix d'una certa decisió dels xiquets de Tarragona. També estàvem en una època en què tot era nou. Es creava un món casteller nou, una societat nova. Els primers anys de la colla li costa molt. Una feinada teníem per pujar damunt de l'altre. La majoria de gent que s'apunten són gent que els castells els hi venen molt de lluny, no tenen cap tradició. Érem tots molt joves, anàvem amb ganes de canviar-ho tot. I era l'edat aquella en què comences a sortir de casa i a descobrir coses. Si hi ha molta diferència entre els assajos d'abans i els d'ara, evidentment. Partim de la base que hi havia un cap de colla que ho feia tot. De tant en tant tenies que anar a buscar la gent al bar. Oh, ja està fulano al bar, vinga, vine. Home, sense aplicació es podien fer castells. Potser no es podien fer els castells que es poden fer ara. La colla jove va ser la primera colla que va plasmar una pinya sencera damunt de paper. Va costar molt de treball al principi, molt d'assaig, molta picapedra, fins que l'any 79 van fer una primera sortida a Cornudella i allí van fer una gran actuació, van fer 3 o 4 pilars de 4 i un intent de 3 de 6. Que no s'acabaven de sortir castells de 6 que anaven per terra, un desastre total. Jo recordo un revulsiu de fer el primer castell de 7 a Vilanova i la Geltrú. Estaves tot l'any preparant el 4 de 8, fent uns invents tècnics, allò de gent més amunt, gent més avall, que amb el pes se senta. Fins que van aconseguir descarregar el 3 de 8. Recordo fer un 3 de 8 i celebrar-ho, a lo loco, i arribar a fer un 4 de 9. Tornar a fer aquest castell va ser la bogeria de la colla. Però jo potser em quedaria amb el 3 de 10 carregat al concurs. Va ser un moment, no sé, que la plaça jo crec que el volia, i se'l creia i jo crec que tothom, tota la plaça va estar contenta. A partir d'allà es va començar la colla a creure que podia estar ja al top. Jo crec que s'ha arribat on s'ha arribat per intentar també introduir de sobte així com una mica canvi de mentalitat. La colla com que comença a veure que pot anar creixent i pot arribar a llocs que fins ara no havia arribat. 3 de 10, 4 net, 5 de 9, 4 de 9 amb l'agulla, pilar de 8. Aquest canvi per mi veure-ho és, hòstia, quina diferència d'anys enrere a ara. Som grans, ens hem fet molt grans. I és assajar, bàsicament. Jo crec que és assaig, assaig i assaig. Jo el futur de la colla, doncs el veig que farem grans castells i objectius. Jo, com a cap de colla, faria molts castells. 3 de 10, 2 de 9, 3 de 9 sense folre, 4 de 9 sense folre, pilar de 8. I no sé, o sigui, és algo molt boig, però m'agradaria provar el pilar de 9. Jo hauré descarregat el 4 net, el 3 de 10, el 2 de 9, el 2 de 8, cama extra, no? Si volen fer el pilar de 9, el pilar de 8, el 5 de 9 i el 2 de 9 i el 3 de 10 han de vindre a la colla i joves, si no, no ho faran. D'on jo he començat a la colla, on estem, mai hagués imaginat tot el que hem arribat a fer i la quantitat de coses que hem viscut. Tot i així, els millors anys meus a la colla encara no han arribat, vindran més endavant. És una forma de vida. La família i els amics ens movem pel que diu la jove. Perquè aquí s'ha de venir a disfrutar i a triomfar. Queda el futur per fer, que arribarà molt... Queda moltes coses, vull dir, si queda el que vulgueu, queda la colla jove, que és la millor colla del món.